Essencial. Adjectiu. El més important o necessari. Hem après que el personal sanitari és essencial, i el de neteja, i el dels comerços, i el de la restauració, i el del transport, i qui treballa a les fàbriques o al tros. I és essencial qui es confina en silenci, en solitud, renunciant a tot per protegir tothom. Que la música ens dugui del dol a l'esperança, com la mà amiga que ens conforta, com la mà anònima que ha esvaït tantes solituds en la intimitat de l'últim alè a qualsevol llit d'hospital. O com el gest que ens diu que la vida sempre s'obre camí. Recloguem-nos, com tantes vegades ens ha tocat de fer a les nostres comarques, però ara ven a dins nostre, per compartir el record de qui ja no hi és. Essencial. Tothom, avui i sempre, essencial.